Precisament aquest dilluns una veïna de l'Ametlla s'ha tancat amb quatre persones més dins d'una oficina de Catalunya Caixa situada a l'Ametlla del Vallès. Una quinzena més de membres de les plataformes afectades per la hipoteca de Granollers i la Vall del Tenes han fet pressió des de fora per tal de forçar l'entitat a negociar el cas d'aquesta garriguenca. Hem dit de l'Ametlla és garriguenca, aquesta garriguenca afectada. Al desembre aquesta caixa va dir que acceptava la dació en pagament del seu pis, però que hauria de tornar 27.000 euros al banc. Al final aquesta xifra ha pujat fins als 50.000 euros i, a més, els pares de la noia hauran d'avalar el préstec amb el seu habitatge. Els afectats demanen que es millorin aquestes condicions. Una de les opcions és quedar-nos a força estona, o una altra de les opcions és avui marxar i tornar demà, i demà tornar a marxar i tornar demà passat, i demà passat tornar a marxar fins que algú s'avingui a les pactes que s'havien quedat amb origen.